calen la por, la misèria i els murs. Saben que junts no podran parar-nos. Intentar fugir dels seus fills, no oblidar-nos que d'aquesta farsa som els fills i anem buscar maneres d'escapar-nos. Revoltes, que si no et comportes te l'emportes, resistirem de peu i mai a quatre potes. Revoltes, que si no et comportes te l'emportes, resistirem de peu. Bueno, benvinguts a este vídeo. Estem en el festival, després de 3 anys de pandèmia que no podíem vindre. Hem vingut així, ui, me ve una pilota entre cames. Venim així a gravar, a fer un vídeo enorme de tot de torneos de futbol, ¿vale? Entonces, os explique, hi ha 21 equipos, ¿vale? 7 grups de 3. Y el nostre equipo, ¿vale? Que torna a Gossa, que ja va veure en el Fresh Joc, juga avui a la 1, o sigui, ja, i encara falten 2 hores d'equipo, però bueno, i demà a les 11:30. Si passem, jugarem el 31 a les 9 del matí. O sigui que res, anem fent així vídeos, entrevistes i aquestes coses, ¿vale? O sigui que res, se vegem. ¡Se afición! Que no pase. Hostia. Ojo, ojo, Atenció, estan parlant d'una tàctica en la qual no saben ni ells. Toma! Uy. Miguelón, sensacions del partit? Bueno, se pot ahí millorar, però bueno, estem fent-ho bé. Les coses com són. Anem perdent, hem tingut fallos, però bueno, la intenció és millorar i anar sempre cap avant. Visca la terra. La tàctica per a remuntar és això, Això és la tàctica per a remuntar, Dime. L'Oren en vol de pata i avant és patà, Y un poco. Ojo, tàctica. Que me clavo yo ahí. A mi me donen una balona així i me retiren del festival. Loren, és que no m'han bufats, estos, Això està gravat, Passa de la molla a la playa, estava clar. Es que fan la guarra, tío. Es que ni en el FIFA, tío. No van cegos, María, no van cegos. Esta peña no ha plantado tenda, No ha plantado tenda, tío. Mira, una ¡Bravo! ¡Sí se puede! ¡Sí se puede! Ya está, retiremos, ya prou, ¿Sabe el vídeo? Ya está. Ahí está, hostia. Está en Geguch, se remonta. Ya está, ya. Han decidit humillar-nos. Sí, una palma, dóname un aplaudiment. Vale. Bueno, ¿y si tú sales? Chique, pasó. Sí, dígame. A veure, hemos pegat una paisa de por. Esteu en el festival o veniu de casa? Sí, el festival. Jo vos he vist més preparats, en la camiseta. Sabates de futbol sala, que és important també. Tenim un equip de futbol sala o algo fora d'això? Bueno, pues és que som momentos molt malos. M'han dit que el premi són 175 euros en cubates. Anem a per ell, Anem per ell, no? Sí. Cubates? Ahí está. Com us dieu, que no sé com és el vostre nom? Fem team. Vale, pues Fem Team per mi són els favorits ja. Aquí no gratis. Sí, venga, va, ya está. Vale. Aquí no juguem más, Juguem a les 9 del matí. A 9 del matí? Hòstia, bueno. A mi no ens volvemos. A tope amb vosaltres, ¿vale? Vinga, xics. Gràcies. A tope. Na
Vengo con ganas a las espaldas, muchas batallas. Con mis hermanas dando las gracias a las olvidadas. Vengo de una tierra partida en dos. Tengo la boca salada y entre los dedos granos de arroz. Por cada carcajada tengo una luz en la cara. Por cada herida una sombra en la mirada. Me siguen debiendo una vida, todo es mentira. Me siguen traicionando esos que me inspiran. Bon dia, Festiver. Bon dia. Segon dia del torneig. Bueno, anem a almorzar, no? Un bocadillet. Un bocadillet i lo que surja. Bueno, farem un bocadillet i una arrancadora. Sí, serà un partit. Avui esperem guanyar o què? Tocará, ¿no? Tocará. Claro, lo bueno es que Wii, yo creo que este equipo también va a dar de reventarlo. Entonces, a mí yo lo que es la carita se iguala, ¿no? Pero bueno, eso. Ahora por imatges de partit i ser vaines, ¿vale? Au. DJ Palos. Com esteu veient el partit? Estem animant aquí, parlant de tàctica, estem parlant de tàctica. Bon dia. Era sí, què tal el partit, el furbo? Interesante, está tan interesante. Està bé, no? No ha vingut en condicions. No ha vingut en condicions. Homes heteros fent coses. Sensacions del partit fins ara. Millor que ahir. Eixe palo, eh? Aigua està mal, cervesa vols? Anem perdent de 1, per la mínima. Vale, això remunta, Mala solana pega, eh? Eres una cámara No. La contra, super pasadilla. Qué bona, cuidado. ¡Oh! ¡Oh! Se vuelve loca, mira. ¡Epa! ¡AV! ¡AV, darrere! La cosa torna, la cosa torna. ¡Acaba! ¡Ay! ¡Ay! ¡Qué barbaridad! ¡Qué derroche físico! ¡Animal! Ai, qué barbaridad, qué derroche físic. Quina exhibició de futbol. Bueno, però en 2 minuts ho guanyem, de veritat que sí. Andy, 3 minuts i duem 4. Turn down for what? Turn down for what? Turn down for what? Vale. Bueno, declaracions del partit. Com ha estat el tema? Com ho heu vist? Millor que ahir. Arnau? Jo crec que n'hi ha que dissoldre el club.
Ara estiren la canya a prop de la plaça d'Espanya. Hipsters amb barbes i ulleres s'han perdut per les cotxeres. Apareixen quan és fosc els llauners ambulants i un camell fa la voz. A l'estació de Sants, exboliques reciclat, disfressats de runners, periodistes cremats que viuen de fer banners arribant a Ciutat Vella, cantautors que ja no canten i a la porta de Llauella quatre guiris no s'aguanten, aturats amb 3 carreres, xufats que només cobren regalets per les aceres, jubilats que maniobren policia un carreró, ara han perdut el control amb un grup de percussió a prop de la plaça del Sol, perquè tombin els turistes la Rambla l'entonejant, ja no queden artistes, els músics han marxat, 4 xinos fent retrat, Canaletes ja s'allunya i no queda indignat a la plaça Catalunya. Bon dia pel matí, cabrons, com Bon dia, esteu? això ja va, Ja va. The Last Dance. Estem prou destruïts, però bueno, ara són les semifinals i anem a gravar-les i també la final. I bueno, hores dormides. Jo n'he dormit 2:30. Ara, anem a veure. Com heu quedat? 4-1 heu perdut? Sí. Quartos de final? Sí. A quin heu jugat? A les 10:30. Bona. I com se gestiona jugar un dia 31 de desembre, després de restar 2 dies rebentant-se, al 10:30? Com ha sigut? Mal. Mala experiència, molt mala Nosaltres agraïts, pensant que no érem els de les 9. El nom de l'equipo? Gorateta. Gorateta! Per què? Claro, tío, que aquí la actitud, macho. I per què aquest nom? Perquè Gorateta mos censurarien, entonces... De 0 a 10, de segos, vull tenir com anem a ficar vos. Jo crec que prou forts, un 11 o 12. I este matí ningú se troba mal, de veritat? Ningú. Ha sigut... Sí, ahir vam anar a responsables. Estava marejat, estava... Home, un whisky o dos sí que s'ha però... Jo diria que se la bossa, Joan. Vale, buah, estás de portada de disco, total. Hòstia, me canto ahí. Sí. Sí. Bueno, acaba de veure el vostre partit. Sé que esteu a futbol, però passa un torbellino per damunt. Fotut, perquè la primera jugada ja m'ho han marcat, a la segona m'ho han marcat, a la tercera al palo i a la quarta m'ho han marcat. Home, jo tinc que dir que vaig a contra estos també en fase grups i vam quedar 7-1 també, vam perdre. Entonces, si pots consolar això... Vale, com se gestiona? Perquè aquí no heu jugat este matí. Volen jugar. Han vingut i no estaven. No ha vingut l'altre equip, no ha vingut? No ha vingut. Sí, home. Però, i això com se gestiona? Vos heu ficat contents o heu dit, tio? Sí. Ho hem anat a mosar ja, no? I de 0 a 10, ahir, quan de segona veu? I avui? I avui què? Avui més fort i ahir un 9 i mig. Sí. Hòstia, s'anem forts. Sí, va... Molt bé, doncs moltes gràcies. Ya está. Ya está. ¡Esa misión! ¡Esa misión! ¡Ostres!
Bueno, penya, pues així acabaria el vídeo del festival. Espero que vos hagi agradat moltíssim. És un vídeo molt especial, ¿vale? Hem estat fent ahí una cobertura prou guapa. I res, i ara vos deixaré imatges dels concerts i les cosetes que avui farem, no? Perquè és cap d'any. I res, moltes gràcies a l'editor també per ajudar en la càmera. Ahí está, cámara. I que res, que se vegin en el pròxim vídeo, compartiu si us ha agradat, que això és vital, que sempre ho diem. Para que no veure vídeos així, que estan molt guapos. Exacte. Ara, pues, compartiu, que és important. Vinga, per l'ombra. Sempre que busque un somriure acabe en el teu carrer, fas alçar les ruïnes, perd el sentís quan respire, les corbes del teu relleu, tot és llum quan et mire. Ulls com la mar i un bonic parlar, em pregunten per tu i vull contar que eres especial. No he trobat res igual, no he trobat res igual. Com no te vaig a estimar, com no te vaig a estimar. I és que això és així, formes part de mi, he crescut al teu costat. Ensenya tantes coses, viatge pels teus camins mentre passa la vida. No et negaré que alguns volen canviar el nostre destí, som la por diluïda.